Benvinguts, se'm sent bé? Sí. Primerament he de transmetre les disculpes del nostre ponent de la secció d'Arts Visuals, que avui no ha pogut venir, en Bernat Puigdollers, però estic jo per fer les presentacions, així que sense més dilació presentem l'acte d'avui en homenatge a Joan Merli i Pahissa, que enguany és el seu centenari i d'aquesta manera la secció ha volgut adherir-se a... No se sent? Ara millor? Ara, val. Bé, enguany se celebra el centenari de Joan Merli, com bé deia, i com a reconegut editor, marxant i crític d'art, promotor cultural, escriptor i col·leccionista, a banda d'activista cultural, sempre amb vocació universal a favor de la llengua i les cultures catalanes, la secció d'Arts Visual es vol adherir a l'efemèride d'aquest any, del seu centenari, amb aquesta xerrada d'Esther Barón Borràs, doctorada en la Història de l'Art per la Universitat de Barcelona, on ella ha fet la seva tesi sobre Joan Merli. Bé, presentem així la conferència i sense més dilacions, Esther Borràs ens farà... Molt bé, moltes gràcies. Bé, en primer lloc vull agrair a Bernat Puigdollers, que és el ponent d'Arts Visuals d'aquí, de l'Ateneu Barcelonès, doncs haver-me convidat a fer aquesta xerrada sobre Joan Merli, enguany que se celebra doncs, el centenari de la seva activitat com a editor. He de dir que Joan Merli fou una de les figures més interessants i polièdriques del panorama cultural català de la primera meitat del segle XX. Si bé va ser principalment marxant d'art i editor, una figura de Merli, si bé va ser principalment marxant d'art i editor de revistes i de monografies d'art, també destacà com a promotor artístic, cultural, tractadista i crític d'art, poeta, novel·lista, autor teatral, compositor musical, col·leccionista. Va ser secretari de la Junta Municipal d'Exposicions d'Art i fundador a l'exili de la famosa editorial Poseidon. Malgrat la consideració que la seva activitat i la seva obra va tenir en el seu temps tant a Catalunya com després a l'Argentina, on es va exiliar, el seu nom és avui en dia molt desconegut en el camp de la nostra història cultural, degut sobretot al silenci doncs, que ha tingut i que ha planat sobre aquesta generació de postguerra. Ai, de preguerra, me sentiu bé? Potser reverbera una mica, no? Perdó. Joan Merli va ser un home de la República que va passar mitja vida a l'exili lluny del seu país i aquest fet va fer sobretot doncs, augmentar el seu oblit. No? I també quan va tornar aquí durant els anys 70 i 80, potser Merli no es va encaixar prou bé en l'establishment de l'art català dels 80 i d'alguna manera doncs, va quedar una mica relegat. No? Vull reivindicar la seva figura i donar visibilitat doncs, a aquesta generació de preguerra i de guerra i dels anys de la República doncs, que van treballar per l'art i la cultura catalana en una època, com deia Alexandre Cirici, que l'art era pres com una mena de profetisme i responsabilitat col·lectiva. He dividit la meva intervenció en 5 parts. Primer parlaré de Merli com a editor, seguidament com a marxant d'art, com a marxant de les Galeries Laietanes, després com a organitzador de l'organització Joan Merli, que era un sistema de compra i venda d'art per subscripció. Parlaré dels col·leccionistes que formaven part d'aquesta organització artística. En quart punt parlaré sobre art i política, els anys de la Segona República, la guerra i l'exili. I en darrer terme parlaré de l'exili i de la seva feina com a editor a Buenos Aires. I per últim, el retorn a Catalunya. Joan Merli va néixer a Barcelona el 22 de maig de 1901, era fill d'empresari tèxtil, però des de ben jovenet va sentir una gran atracció pel món de l'art, de les lletres i la música. Ell sempre explicava que el va impactar moltíssim l'exposició que es va organitzar, l'exposició antològica sobre Joaquim Sunyer, del Fallans Català, del 1911. Doncs, a ell li va causar una gran emoció. I a partir de llavors, de ben jovenet, va decidir que es dedicaria al món de l'art. El seu besoncle fou el dibuixant i pintor Jaume Pahissa i Laporta.
Tanmateix, sobretot va ser el poeta avantguardista Joan Salvat Papasseit, que el va conèixer, que aquí va conèixer el 1921 a la llibreria que regentava a les Galeries Laietanes, va coincidir també amb ell i amb d'altres poetes i artistes, a través d'ell que es va iniciar com a editor de poesia i de revistes, no? És a dir, Merli va tenir un gran paper, sobretot en l'edició i en la difusió de l'obra de Salvat Papasseit. En aquest cas, per exemple, aquest llibre amb dibuix a la trepa de Josep Udiols, Ossa menor, fi dels poemes d'avantguarda, va ser editat per Merli. Va ser un llibre que va ser editat per Merli. Tanmateix, en la seva època de joventut, va assistir a les reunions literàries i artístiques de la penya noucentista de la revista, que era presidida per en López Picó. Allà va coincidir amb molts artistes, com Josep Ubiols, del qual era un gran amic, Joan Rebull, Rafael Benet, també poetes, Carla Riba, Agustí Esclassans, Millàs Raurell, Foix, Carné, Josep Maria Junoy, etc. No? I molts d'aquests van ser col·laboradors després a les revistes de Merli. És a dir, Merli es movia entre aquests dos nuclis, no? El nucli noucentista i el nucli d'avantguarda, i que amb dos nuclis marcaran la seva concepció artística. Es va iniciar com a editor molt jovenet, amb 22 anys, no? En un moment que era complicat, perquè era el moment de la dictadura de general Primo de Rivera, que però malgrat tot era un moment d'un gran auge de l'edició de llibres en català. I fou ben aviat, amb 22 anys, que va crear les seves primeres edicions, Edicions Lira, amb una col·lecció, Els poetes d'ara, sota la direcció literària de Tomàs Garcés, que era amic seu de joventut, no? Era una col·lecció per donar a conèixer els poetes joves de la seva generació. S'imprimia la impremta Omega del carrer Ample 53 de Barcelona, que era propietat de Francesc Bosch i la seva esposa, grans amics de Salvat Papasseit. El grup dels poetes d'ara estava constituït per Merli, per Garcés i per Ricard. Ricard, el gravador, és l'autor de la marca del noi de la lira. Paral·lelament, també va publicar sota Edicions Joan Merli llibres de poesia, com aquests que tenim aquí, Antologia de Nadal, Poemes lírics o 18 poemes. Joan Merli també va fundar la seva primera revista i la va titular La mà trencada. Eren revistes, totes les de Merli, d'una duració molt de poc temps, duraven un any i mig. En cas, la mà trencada va durar un any, de 1924 a 1925. Eren revistes, sobretot, d'art i literatura, molt elegants, amb una tipografia molt cuidada, en la qual hi havia assajos crítics sobre art, literatura, textos de creació, i que ell anava combinant amb fotografies d'artistes d'art modern contemporanis de la seva època i que ell també admirava. Per exemple, aquest primer número va estar dedicat a Enric Casanovas. Col·laborava amb crítics, escriptors, amics de Merli, que sabien que es trobava amb les tertúlies, no? Com Josep Maria de Sagarra, Josep Carné, Sol de Vila, Joan Creixell, Josep Maria López Picó, Agustí Esclassans, etc. No? Era una revista molt il·lustrada. El primer número, com he dit, es va dedicar a Enric Casanovas, després altres números dedicats a Josep Ubiols, a Xavier Nogués, amb col·laboració amb el vidre Ricard Crespo, un altre dedicat a Pau Gargallo, etc. El número 5 el va dedicar a un artista italià que es deia Felice Casorati, que era un representant del realisme, d'aquest realisme italià, del Novecento italià, i llavors això era perquè ell volia d'alguna manera que La mà trencada es fes ressò d'aquesta estètica de retorn a l'ordre que s'estava donant durant la dècada dels anys 20. No? D'alguna manera La mà trencada amb aquest fet el que volia era divulgar aquest pensament cultural europeu i trobar l'engranatge amb les tendències europees amb aquest noucentisme que s'estava donant encara a Catalunya. Un altre dels números, per exemple, de La mà trencada, el va dedicar al Picasso més classicista, seguint aquesta mateixa línia que us he comentat.
Una altra revista que Merli va fundar va ser Quatre Coses, també era d'art i també de literatura, i com l'altra, era una revista quinzenal. En total van sortir uns 16 números, també va tenir una durada molt petita i també feia això, combinava doncs, textos de crítica artística, de crítica literària, amb obra artística, en aquest cas aquesta obra de Josep Maria Marquès, no? En Quatre Coses sortien publicades obres de Josep Maria Marquès, de Francesc Vayreda, de Maria Espinal, de Jaume Guàrdia, etc. Merli també va ser un gran impulsor de monografies d'art. La primera monografia la va encarregar sobre Joaquim Sunyer a Rafael Benet, a Josep Maria Junoy. Va ser la primera monografia dedicada a Joaquim Sunyer. Aquí veiem a Merli retratat per Jaume Guàrdia, el pintor Jaume Guàrdia, que era molt amic de Sunyer i molt amic de Merli. Després, l'any següent, va crear les monografies d'art sota les edicions Quatre Coses. Era una col·lecció de monografies d'artistes plàstics contemporanis, no? Que eren els més reconeguts del moment, hi havia una petita biografia de cada artista i sobretot estaven molt il·lustrades, és a dir, les imatges dominaven el text. Va haver monografies dedicades a pintura, d'altres dedicades a arquitectura i d'altres dedicades a arts aplicades, no? I una de les més destacades és la monografia dedicada a Torres Garcia. No? Li va encarregar a Ràfols la realització d'aquesta monografia. Com sabem, a finals de 1925, doncs, en plena dictadura de Primo de Rivera, doncs, es va plantejar doncs, una nova decoració pel Saló de Sant Jordi cobrint les pintures de Torres Garcia. No? I això va crear una gran polèmica doncs, en el medi cultural català. No? Clar, Merli era un gran admirador de Torres Garcia i llavors, com a acte de desgreuja i homenatge a l'artista, va encarregar al Ràfols aquesta monografia sobre Torres Garcia. No? Ell el que volia demostrar la importància de l'obra de l'artista i defensar doncs, els frescos del Saló de Sant Jordi. No? També va fer altres edicions de monografies d'art, titulada, per exemple, aquestes titulades La mà trencada, la col·lecció dels artistes catalans. Aquestes dues estaven fetes per Rafael Benet, una dedicada a Joan Rebull i l'altra a Borroger. També va crear altres edicions de Joan Merli amb la col·lecció Artistes Contemporanis, amb títols com Joan Colom, de Joan Sachs, etc. És a dir, eren monografies que van viure a diferents èpoques sota títols i formats diferents, amb molts volums, i moltes d'aquestes monografies en el seu temps ja es van exaurir. L'any 28, l'octubre del 28, va fundar Les Arts Catalanes, que era una revista mensual, també molt il·lustrada, i s'ocupava sobretot de les arts plàstiques doncs, catalanes, no? I sobretot dels artistes, perquè llavors Merli paral·lelament va començar a fer de marxant d'art, ara ho explicaré. Aleshores, la publicació tenia com a objectiu promoure l'obra dels artistes que Merli tenia, que començava a contractar o que tenia contractats com a galeristes. La primer número es va dedicar a Joan Rebull, el segon a Borroger, un altre número que es va dedicar a Granyer, a Ràfols, a Jaume Marcaret, etc. El que pretenia era difondre l'obra d'aquests artistes i sobretot difondre-la a l'estranger, perquè els textos es feien en català, en castellà, en francès i en anglès. Era una revista pro-art català amb la qual el que volia Merli era contribuir a la difusió internacional de l'art català. Paral·lelament a la seva feina d'editor, va començar a iniciar-se en el món del marxant d'art. I va ser el mes de novembre de 1928 quan Joan Merli s'inicià com a marxant d'art amb l'obertura d'una sala d'exposicions, la sala Joan Merli, a l'interior de les Galeries Laietanes. Era una sala molt petitona en la qual ell organitzava exposicions individuals i també col·lectives de tots els artistes joves que ell tenia contractats. És a dir, tasca que va combinar amb la d'editor, la de marxant i la d'editor. Entre els artistes doncs, que Merli tenia contractats hi havia el Rafael Barrades, que malauradament l'any següent Barrades ja va morir. També tenia el segovià Julián Castedo, Josep Maria Márquez Puig, Josep Ubiol,
Bosch Roger, Miquel Villar, sobretot Bosch Roger i Miquel Villar van ser un dels principals artistes promocionats per Merli. Eren una mica els puntals de la seva organització, de la seva galeria. També va portar l'obra de Camps Rivera, de Jaume Guàrdia, de Ràfols, de Ricard, de l'escultor Rebull, de Granyer, de Ramon de Campmany, i en una època una mica posterior, de Prim, d'Emili Grausara, Vidal Gomà, de Josep Gausachs, Ramon López, Emili Armengol i Alfredo Piso. Vull dir, va portar l'obra de tots aquests artistes. Aquí veiem una peça de Jaume Mercader, Les Alcines, que es va exposar en una de les exposicions individuals de Jaume Mercader organitzades per Merli. Al costat, una peça, un guix de dona de Josep Granyer, també li va portar l'obra a l'escultor. En aquest cas, podem dir, veiem a Merli, una fotografia de Joan Merli a l'esquerra, amb Josep Granyer, que és el que es veu una mica borrós, la figura borrosa, Francesc Domingo i Emili Borroger, en una imatge de l'any 1931. No? D'alguna manera, el que va fer Merli és que va seguir una línia d'orientació estètica que estava marcada per lo que deia en la crítica una modernitat intel·ligent, no? En l'elecció d'una sèrie d'artistes que eren joves i que buscaven una renovació amb l'art al marge dels postulats potser més oficials del que era el noucentisme, no? Això bé, eren tots uns artistes que treballaven la figuració, tenien la realitat que els envoltava com a referència. No? Eren, pues, com hem vist abans, pintors de paisatges, de natures mortes, de retrats, no? Però que intentaven unes certes novetats plàstiques sobre aquest paraigües que hem parlat de modernitat que Merli defensava. Merli va ser el marxant de Joan Rebull, no? El va conèixer, tot seguit Rebull va arribar a Barcelona, i va ser el marxant de Rebull entre l'any 25 i l'any 38. No? Els primers contactes de Merli amb Rebull van ser al carrer de la Forja, on Rebull tenia el seu taller i on es trobava i on coincidia amb els evolucionistes, no? El grup que es va formar el 1917. El grup que formava part a Josep Viladomat, Alfenosa, Granyer i que estava una mica dirigit pel crític Joan Cortés. No? Doncs Merli coincidia amb aquest grup, no? Del carrer de la Forja. En Rebull també va coincidir a la penya de la revista i també va coincidir a les galeries laietanes a la llibreria de Salvat Papasseit. Aquí veiem una obra, aquesta obra, L'adolescent, que avui dia està en parador desconegut, no sabem on es troba, va ser una de les peces, doncs, que va exposar a l'exposició de primavera, al Saló dels Evolucionistes de l'exposició de primavera de l'any 1923. Una obra que Merli, en el primer número de les Arts Catalanes, que va dedicar a Rebull, doncs ell la va posar la imatge d'aquesta obra en el primer número. El primer número estava signat per Gasc, d'un article que s'havia publicat un temps abans a la revista del Centre de Lectura de Reus. No? Llavors Merli comença a fer de marxant de Rebull en el temps en què Rebull fa la segona estada a París, a partir de l'any 25, i serà marxant d'ell fins la guerra. No? Merli en aquell temps viatja molt a París, va visitar les galeries, visita artistes, els tallers dels artistes. Tinc coneixement que va anar l'any 23, l'any 25 va tornar a París, va coincidir en Rebull, va tornar l'any 27, etc. Aquí hi ha una obra, que és aquesta de l'esquerra, que és una obra, un projecte, perquè l'Ajuntament de Reus a l'estiu del 28 va encarregar un projecte sobre un monument a Fortuny. I llavors Rebull va presentar aquesta figura, aquesta escultura en guix, en col·laboració amb l'arquitecte Antoni Puig Gairal. Un projecte que no va guanyar. Però el que va fer Merli, un cop havia passat el projecte i la convocatòria, el concurs, i ell no el va guanyar, va aprofitar aquesta peça, escultura, i la va exposar a la primera exposició col·lectiva de la Sala Joan Merli de les Galeries Laietanes i va tenir un gran èxit de públic i de crítica. No? D'alguna manera, la crítica deia que apostant per aquest tipus d'escultura era un Merli un marxant d'avançada que obera les noves tendències. Aquesta escultura del costat de Rebull també va ser una de les primeres escultures documentades de Rebull, que també Merli doncs, va exposar en una de les seves col·lectives de desembre de l'any 28. És una peça que avui en dia també està perduda, no sabem on es troba.
Aquí veig una foto molt bonica d'època d'aquest grup. Part del grup formava part dels evolucionistes. L'any 1929, com sabem, es va organitzar l'Exposició Internacional de Barcelona i aquesta fotografia està presa doncs, en aquell moment. No? Veiem d'esquerra a dreta el polític i periodista Daniel Domingo Montserrat, Camps Rivera, l'escultor Ferran, Àngel Ferran, l'escultor madrileny, que és aquella època, durant els anys 29, 30, 31, va estar molt vinculat amb el nucli, inclús era professor aquí a Barcelona, vull dir, va estar molt, molt vinculat amb el nucli, sobretot dels evolucionistes. Veiem al costat a Merli, al centre, a Gaussacs, a l'escultor Granyer, al crític Cortés i, en primer terme, a Borruger i Rebull. És una fotografia molt, molt, molt bonica. Paral·lelament, Merli, a més de muntar les exposicions a la sala Joan Merli de les Galeries Laietanes, va crear una sala pròpia, la Galeria Avinyó. Una galeria que estava al carrer Avinyó número 25, cantonada amb Comtessa de Sobradiel. I bueno, la duració de la galeria va ser petita, van ser solament 2 anys, però bueno, el que volia amb aquesta galeria és donar impuls a un art jove, experimental i més modern. No? Per exemple, va exposar obra de l'Esteban Vicente, com aquesta obra que veiem aquí, contra Luz Murciano. També va exposar obra de Rebull, de Jaume Busquets o de Ricard Santos. Una de les exposicions més interessants de la Galeria Avinyó va ser acollir una mostra de dibuixos de Rebull, uns 25 dibuixos, que els va realitzar durant la segona estada a París, no? Els dibuixos d'entre l'any 27 i 29. I també va exposar algun oli de Rebull. Eren uns dibuixos de Rebull molt influenciats per l'avantguarda, no? Com veiem, l'avantguarda parisenca del moment, tot i que mai realitza aquest tipus d'escultura a Rebull, no? Eren formes geomètriques, buides, còncaves, i que la crítica realment no va ser gaire positiva. Fora de Sebastià Gas, la resta de la crítica doncs no va ser gaire positiva. Joan Merli, l'any 30, en un moment de crisi econòmica molt important com a conseqüència del crac del 29, que afecta el sector artístic i que va frenar les vendes, va fundar l'organització Joan Merli. No? Era un sistema de compra, venda i d'art per subscripció, en la qual els socis que formaven part d'aquesta organització, mitjançant una quota mensual de 25 pessetes al mes, total de 300 pessetes a l'any, tenien dret a adquirir en 2 cops a l'any, en 2 exposicions, dos pintures, una escultura i una pintura, o 2 escultures dels socis que Joan Merli, dels artistes que us he explicat abans, tenia contractats. No? Eren unes exposicions que es feia l'exposició i després es feia una adjudicació per sorteig de subscriptors, era un sistema amb uns números i uns bombos, i llavors era una manera d'adquirir obra. El que pretenia Merli amb l'organització Joan Merli sobretot era poder facilitar la compra d'obra d'art a una àmplia base social, vull dir, volia que la gent invertís en art i fomentar sobretot el col·leccionisme. No? Merli també el que volia era ajudar els artistes. Amb aquest sistema de compra d'art per subscripció poder ajudar els artistes. Va ser una forma de comprar art molt original i que va tenir una gran repercussió en el mercat de l'art català dels anys 30. Les mostres de Merli es van celebrar a les Galeries Laietana, però també van passar per diferents espais cedits per galeristes de la ciutat, com per exemple la Sala Badrines o la Galeria Cires, o també en un pis del carrer Provença 255, en el tercer pis del carrer Provença 255, on ell també organitzava aquestes compres i vendes per subscripció. En total va celebrar 9 i l'última va ser l'any 34. Va reunir un total de 200 subscriptors de Barcelona i d'altres poblacions importants de Catalunya. Hi havia subscripcions de Sabadell, de Terrassa, de Sant Cugat, Manresa, Vic, Martorell, Sitges, Mataró, etc. No? El que és molt interessant és que la gran aportació del Marchant a través d'aquesta subscripció artística va ser la comercialització de l'escultura en petit format de terracota de Rebull. Era una sèries de 6 exemplars, cadascuna, que estaven estampillades amb el segell Merli i amb la signatura de Rebull, i estaven numerades de l'1 a la 6,
i d'aquesta manera doncs, serà una manera de vendre escultura a preu realment assequible. Aquestes peces les va realitzar l'obrador de Can Serra de Cornellà del Llobregat. La majoria eren temes, la majoria d'aquestes eren figuretes petites, són figuretes petites i la majoria de temes són nusos femenins en diferents postures, també màscares o buidats de rostre. Aquest aquí és un buidat de rostre d'una escultura anterior que té rebull, doncs fa un buidat del rostre. I també petites escultures. Realment tenien un aire d'obra inacabada, eren molt experimentals, tenien torsions complexes i artístiques. Realment crec que va ser una aposta realment moderna per part de Rebull i de Merli. Entre els subscriptors i els socis de la seva organització artística eren persones de la burgesia catalana mitjana, intel·lectual, catalanista, progressista, moderna. Els socis de l'organització Joan Merli, la majoria eren escriptors, arquitectes, músics, empresaris, polítics, advocats, com per exemple en Pau Casals. No? Pau Casals va ser un dels socis subscriptors de l'organització Joan Merli. Aquí veient dues obres justament de Rebull que ell va adquirir a la seva organització artística i que avui en dia les dues peces es troben al Museu Pau Casals del Vendrell. Un altre dels col·leccionistes o socis subscriptors de l'organització Joan Merli va ser Francesc Vallverdú, que també era un empresari del món de l'oli, era un empresari de Reus, molt amic de Rebull. Llavors li va adquirir aquesta obra, aquest Tors de dona, la cinquena exposició triada de l'organització Joan Merli. Després aquesta peça va passar a Pere Sensat, que era un altre soci de l'organització Joan Merli, i aquest va fer donació al Museu de Montserrat d'aquest Tors de dona. No? I per últim he de dir que el propi Merli va ser un dels principals col·leccionistes de l'obra de Rebull. Per exemple, va tenir com a col·lecció aquest retrat del meu fill Jordi, que és tan coneguda, que si es troba al Reina Sofia de Madrid. També va tenir obres d'Obiols, etc. I també va tresorar una col·lecció molt important de dibuixos de Rebull de l'època de París, però malauradament quan l'any 1982 es va celebrar l'exposició de Rebull a la Virreina, molts d'aquests dibuixos que eren propietat de Merli doncs van desaparèixer. Però després, quan es va publicar el català raonat de Rebull l'any 2010, molts dels dibuixos es van recuperar en algunes carpetes. Joan Merli, per tant, va ser un dels principals col·leccionistes de Rebull, però clar, amb la mort amb la guerra, l'exili i després amb els anys, la mort del marxant, doncs moltes de les obres es van perdre. Quan va esclatar la Guerra Civil, molts d'aquests col·leccionistes que us he parlat, que eren subscriptors de l'organització Joan Merli, doncs van haver de fugir amb l'exili, mentre els d'altres van patir represàlies i alguns també van ser afusellats. Per tant, com a conseqüència, moltes d'aquestes col·leccions es van dispersar. Durant els anys de la Segona República, Joan Merli va ser secretari de la Junta Municipal d'Exposicions d'Art. Va haver un moment de la represa de les exposicions d'art del Saló de Montjuïc i del Saló de Barcelona i ell va ser l'encarregat d'organitzar les mostres. També va ser un dels organitzadors de moltes de les mostres d'art català que es feien a l'exterior, que es feien els que es van fer als Estats Units i també l'exposició d'art català d'Amsterdam i també va ser un dels promotors de la Fira del Dibuix que es celebrava a la Gran Via. En aquest cas, aquesta fotografia és la inauguració de l'exposició de primavera de l'any 32 al Palau Nacional de Montjuïc. Hi veiem a Merli, al seu costat, una mica més a l'esquerra, hi ha Jaume Aiguader, que era l'alcalde, Francesc Macià, Joan Rebull, que era el president del Saló de Montjuïc, Ventura Gassol, que era el conseller de Cultura i d'altres. Una fotografia d'en Josep Bragolí. Tanmateix, tal com reconeixia Merli en una entrevista a La Humanitat, ell considerava que una exposició era un acte essencialment polític. En aquells moments, doncs, quan va convocar tots els artistes per participar a l'exposició de primavera, doncs van acudir en trompa. No? I aleshores ell considerava que l'art era política, no? Que l'artista d'alguna manera treballava per Catalunya, per la terra, atribuint a l'art una funció política.
També va ser director, paral·lelament, del principal impulsor de la revista Art, editada per la Junta Municipal d'Exposicions d'Art. No? Ell va crear la revista, es va inspirar per poder fer la part gràfica i formal de la revista. Va prendre com a model la revista Cahiers d'Art, fundada a París el 1927 per Cristian Cervos. No? Cahiers d'Art era la revista que era l'aparador de l'art modern. No? I també es va inspirar en la revista d'ací d'allà. No? La revista Art era una revista de format gran, amb unes lletres d'Didot, de l'alfabet d'Didot, que ocupen una tercera part de la portada i estava impresa per Seix Barral. No? En ella reproduïa l'obra de molts d'aquests artistes que us he parlat, que eren els artistes moderns de l'època, molts del Cercle de Merdi, i estaven tots els textos de la revista estaven escrits per els crítics més destacats, com Joan Cortè, Josep Maria Capdevila, Màrius Gifreda, Llorenç Artigas, Rafael Benet, etc. No? En aquesta revista, sobretot la fotografia va adquirir un valor fonamental. No? Hi havia fotografies de Francesc Serra, d'Emili Godes, de Tarragó, etc. No? Va publicar números extraordinaris dedicats a artistes, com per exemple va dedicar un número a Nonell. També encarregava als artistes, molts d'ells amics, com aquest Emili Grausara, les portades de les revistes. I també va encarreglar articles molt interessants com el del primer número dedicat a Picasso i Barcelona o el volum de l'any 34 dedicat a Tossa, Babel de les Arts, que va ser Merli, que va ser qui va encarregar Rafael Valet que escrigués aquest article. No? Podem dir que d'alguna manera la revista Art era una revista eclètica, era una revista independent, oberta a la divulgació de totes les arts, pretenia sobretot difondre l'art modern de Catalunya, era d'un estil molt europeu i també volia ser aquesta revista la imatge plàstica de la modernitat i la impulsora del col·leccionisme artístic. Quan esclata la guerra, a principis de gener de l'any 36, Joan Merli dimitia del seu càrrec de la Junta Municipal d'Exposicions d'Art i mesos més tard i abandonar també la direcció de la revista Art, que passà a dirigir-la Josep Maria Junoy. Amb l'esclat de la guerra també va aturar totes les seves iniciatives com a marxant. No? És curiós perquè el conflicte va generar a la premsa de l'època tot un debat sobre quin era el compromís dels intel·lectuals davant la guerra, quin era el posicionament que havien d'adoptar els intel·lectuals, els escriptors, davant la guerra. No? I en un article que hi va publicar a Mirador, que es titula A propòsit del Casal de Cultura, ell, una frase que em va quedar que ell explica, segons Merli, deia, revolució és construcció, cultura és igual a revolució. Vull dir, ell estava molt implicat en el procés, podríem dir, en el procés revolucionari. No? Aquí tenim, aquí al costat, té constància de que estava afiliat a Esquerra Republicana perquè a través d'aquell full d'inscripció del cens electoral que vaig poder trobar, que forma part dels papers de Salamanca, d'aquesta documentació que es va ser restituïda a la Generalitat de Catalunya, doncs hi ha el seu nom, Joan Merli. Sí que sabem que va ser un personatge d'esquerres, estava, per exemple, escrivia a La Humanitat, que era una publicació que era molt fidel a Esquerra Republicana, també es va afiliar durant la guerra a l'agrupació d'escriptors catalans que estaven afiliats a la UGT, vull dir que era una figura d'esquerres. Però durant la guerra Merli es va dedicar sobretot a escriure. Va desenvolupar una tasca molt important com a crític i com a literat. També va publicar novel·les com aquesta, L'amor m'ha citat demà, L'amor és una altra cosa, va escriure teatre, un llibre titulat Fang a les sales i també va escriure la famosa monografia dedicada a Nonell, no? Una monografia sota les edicions de la Junta d'Exposicions d'Art de Catalunya. I també durant la guerra, l'any 37, publicà el famós llibre El 33 pintors catalans. No? El llibre era com un manifest en defensa de la pintura nacional catalana dels anys de la República. Merli feia com una declaració de principi sobre la seva visió de la pintura catalana representada pels artistes que, segons Merli, tenien una personalitat potser més destacada. No? En els 33 pintors catalans...
surt Francesc Domingo, Feliu Elias, Jimeno, Miquel Villà, Togore, Sisquella, Grau Sala, Bruna, Sunyer, Creixams, etc. No? Va ser editada pel Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Catalunya i va com una aportació a la pintura catalana del seu temps. Es va escriure en versió catalana, castellana i francesa, de manera molt, una edició sempre molt acurada, amb l'intenció de difondre la pintura catalana a un públic internacional. És molt curiós que Merli, paral·lelament, estava escrivint una obra que era Nou escultors catalans, una obra que va quedar en premsa amb l'esclat de la guerra, i no sabem, potser es va perdre, però ell tenia la idea també d'escriure nou escultors catalans. Quan va caure amb la caiguda de Barcelona, el 25 de gener de 1929, Joan Merli, acompanyat de la seva esposa Maria Rondán, les dues filles, Rosa i Núria, la seva secretària, que era Rosario Polo, que era una dactilògrafa de la Junta de Museus, la germana de la secretària i la mare, van emprendre el llarg camí de l'exili. No? Un exili que els va dur al sud de França, un viatge que els portaria primer a Perpinyà, i de Perpinyà, quan van arribar a la frontera, doncs, sabem que van separar els homes de les dones. Aleshores, Merli va ser, el van refugiar en un camp de refugiat que es deia el Saràs. En aquest camp va coincidir amb Antoni Clavé, amb Carles Fonseré, amb Josep Viladomat, amb Pedro Flores i Ferran Callicó. Després del Saràs, Merli va ser transferit al camp de concentració d'Argelès. I finalment va poder sortir del camp gràcies a la feina del pintor rossellonès Martí Vives, que va ser, doncs va aconseguir que tots aquests artistes poguessin sortir del camp, no? Amb la seva dona i les filles he trobat documentació de que va estar refugiat a la residència dels intel·lectuals catalans de Montpellier. És a dir, un cop va sortir d'Argelès, va anar a Montpellier. Era un camp que estava, bueno, era una residència que amb l'ajuda de la Generalitat de Catalunya i del Comitè d'Ajuda dels Intel·lectuals Catalans, presidit per Jean Amade, doncs van poder acollir aquests refugiats. No? Llavors, he trobat la documentació, doncs, de l'estada aquí, a la residència de Montpellier, va estar el mes de març de 1939. Es va instal·lar la vil xinoise de Montpellier, era una torre que estava a les afores de Montpellier, en la qual doncs estaven els refugiats, no? Hi havia, per exemple, va coincidir amb l'Antoni Rovira i Virgili. També en aquest moment va tenir molta relació epistolar amb en Pere Daura, el pintor Pere Daura, que llavors estava instal·lat al sud de França, a Saint-Cyr-la-Pompierre. Finalment, després de molts problemes i moltes dificultats, el 4 d'agost de 1939 aconsegueix zarpar amb la seva... Deixa l'esposa a França, és a dir, no marxa, l'esposa es queda aquí, la dona, la Maria Rondán, i marxa i sol amb les dues filles en el vaixell Paquebot Winnipeg. Era el vaixell que, per iniciativa de Pablo Neruda, doncs va portar tots aquests refugiats, més de 2.365 refugiats republicans, al port de Valparaíso de Xile, no? On Merli va arribar el 2 de setembre de 1939 i des de Valparaíso va passar a Buenos Aires. Evidentment, la seva secretària i la mare i la germana de la secretària havien marxat abans amb el paper Formose al maig del mateix any. No? Evidentment, després ell va fer vida amb la seva secretària, amb la Rosario Polo. Vull dir, la dona va quedar aquí i amb la Rosario Polo va tenir una nova filla i va... Vull dir, surt aquest personatge que era una dactilògrafa de la Junta de Museus, però vull dir que després va ser la seva dona i la seva parella. I la primera dona amb la qual va marxar de Barcelona, doncs ja es va quedar, no va marxar cap a Buenos Aires. Bé, un cop arriba Merli a Buenos Aires, doncs s'instal·la amb Rosario Polo, les dues filles, i després al cap de 2 anys tindran una tercera filla, la Mònica Merli, es van instal·lar al carrer Alsina número 1270 de Buenos Aires.
Llavors, molt ràpidament, Merli ja va trobar feina, perquè era una persona que tenia molt de bagatge del que havia fet a Barcelona, amb els seus projectes editorials, la seva tasca a la Junta Municipal d'Exposicions. Era una persona molt important i de seguida va trobar feina. Aleshores, va entrar a treballar a la revista Saber Vivir, que era una revista cultural en la qual va estar 2 anys, que era una revista de temes, havia una secció de tema d'art, d'arquitectura, de decoració, de música, etc. I era el director artístic d'aquesta revista, en la qual ell també va publicar articles. Va publicar articles d'art, per exemple, aquí veiem un sobre Henri Matisse, també sobre Renoir, sobre Modigliani, etc. Va fer crítiques d'exposicions a Saber Vivir i ressenyes de llibres. I sempre les ressenyes i les crítiques signava amb el nom de Joan de S'Agaró. Va ser una revista molt important i molt influent al Buenos Aires de l'època, i era una revista que era una mica producció cultural de l'exili republicà a l'Argentina. Molts artistes, amics de Merli, exiliats a l'Argentina, van col·laborar a la revista en el disseny de les portades, com per exemple Andreu Damesson o Francesc Fàbregas. Merli va tenir molt de pes en Saber Vivir i d'alguna manera a través de la revista volia orientar una mica el consum i el col·leccionisme d'art, de pintura sobretot argentina d'època. Vull dir, ell va fer una mica de feina d'orientador artístic a través de Saber Vivir. Aquí veiem en el número d'octubre del 41, Merli estava escrivint la seva gran obra, la monografia sobre Picasso, i aleshores ell fa un petit article sobre les galerades i explica doncs, que està en el procés de preparació de la seva obra sobre Picasso. Merli a l'Argentina, a Buenos Aires, va ser redactor del diari Sol, d'Argentina Libre i de revistes com Aquí Està. I va entrar en contacte, evidentment, amb el Casal Català de la capital argentina, el Casal Català de Buenos Aires. No va entrar com a redactor de la revista Catalunya, la revista d'informació i expansió catalana de Buenos Aires, de la qual va ser director l'any 1947. També es va relacionar amb tota la colònia d'artistes catalans de Buenos Aires. Alguns havien anat quan la guerra, però d'altres ja havien anat abans de la guerra, ja estaven instal·lats abans de la guerra. Es va relacionar amb Lluís Macaya, Francesc Fàbregas, Andreu Damesson, el gravador Pompeu Aydiver, el pintor Juan Valle Planas, que molts d'aquells col·laboraven en les portades de la revista Catalunya i també de la revista Resurgiment. També va formar part del comitè organitzador dels primers Jocs Florals de Buenos Aires, que van celebrar l'any 1942 com a vocal, i el seu cosí, el músic Jaume Pahissa i Jou, va ser el president. Relacionat també, va ser molt amic de l'actriu Margarida Xirgu, de qui la seva cunyada, és a dir, no ha explicat que la seva dona tenia com a germana la famosa periodista Irene Polo. Irene Polo, com sabem, a l'any 36 va marxar de Catalunya i va posar a fer de representant artística de Margarida Xirgu. No? Aleshores, Irene Polo era la germana de Rosario Polo, la seva dona. No? I aleshores, a través d'Irene Polo, doncs Joan Merli va tenir molta relació amb Margarida Xirgu. També des de Buenos Aires, sobretot la dècada dels 50, es va dedicar a ajudar a tots aquells artistes que anaven allà amb la intenció, per exemple, com Francesc Domingo, que durant l'any 50 va arribar a Buenos Aires, el va acollir, el va ajudar a fer papers perquè després Domingo pogués anar a São Paulo. Vull dir que era una persona que acollia a tots els exiliats que arribaven a Buenos Aires. I ell, sobretot a través d'aquesta revista a Catalunya, doncs es va dedicar molt a difondre la pintura catalana. I molts d'aquests artistes que en aquella època doncs, estaven vivint a la diàspora o estaven pel món, no? Com Emili Grau Sala, que llavors estava a París, o Pere Dauda, que estava a França i després va anar als Estats Units, o Joan Junyer, és a dir, ell es va dedicar doncs, amb els seus articles a difondre l'obra de tots aquests artistes. I de mica en mica, Merli doncs, es va anar introduint en la vida cultural i artística bonaerense. No? I clar, com la seva experiència d'editor a Barcelona, doncs, li va obrir moltes portes. Aquesta és una foto molt bonica que he trobat a l'Arxiu Història de Coac, en la qual, perquè ell es va fer molt amic de l'arquitecte Antonio Bonet Castellano. I aleshores aquesta fotografia, bueno, està Surmerli amb Antonio Bonet Castellana, Rafael Alberti, el dibuixat gallec Lluís
Seoane, Gonzalo Losada, que era el gran editor, Nora Borges, Guillermo de Torre i d'altres. Vull dir, ell es va introduir de ple en aquest món de l'exili republicà català i espanyol de Buenos Aires i també va tenir molts contactes amb els grans editors, com Losada, com Antoni López Llausàs, que com sabem era el propietari de la llibreria Catalonia i que després a Buenos Aires va fundar l'editorial sud-americana. És a dir, ell, Merli, que ara explicaré que després va fundar l'editorial Poseidon, doncs Merli, Losada, López Llausàs, podíem dir que eren tots ells junts, eren els grans editors de Buenos Aires, i és l'anomenada, amb ells és l'anomenada edat d'or del llibre argentí. Llavors, l'any 1942, Merli funda l'editorial Poseidon. Editorial Poseidon va ser una de les editores més importants del continent americà en llengua castellana, sobretot especialitzada en llibres d'art. Amb Poseidon, Merli va dur una activitat cultural que jo crec que depassa àmpliament l'àmbit de l'exili català per esdevenir universal. És a dir, Merli va publicar les obres transcendentals per la història de l'art, no? Va publicar l'Universalisme constructivo de Torres García, Vida secreta de Salvador Dalí, Ismos de López de la Serna, és a dir, va publicar les grans obres doncs, de la història de l'art, no? I aleshores, en aquest cas, veiem el catàleg de Poseidon i va tenir com a col·laborador a Juan Valleplanas. Juan Valleplanas és la figura essencial per saber per la repercussió que va tenir doncs, el surrealisme en l'àmbit plàstic argentí. I aleshores era molt amic de Merli i aleshores li va encarregar doncs, les vinyetes de l'esquerra, aquestes vinyetes de Poseidon, se les va encarregar i altres feines a Valleplanas. No? Aquí hi ha una carta de Joan Merli a Carles Riba, únicament per mostrar doncs, aquesta visió internacional que tenia Merli a través de la seva editorial. Hi ha mils de cartes, he pogut consultar molta correspondència perquè era un personatge que relacionava amb moltíssima gent. També va ser en aquella època molt amic, per exemple, de Gustavo Cochet, que no ho he dit. Bé, en aquest cas, aquí veiem dues de les obres que hi va publicar, Salvador Dalí, Vida secreta de Salvador Dalí, i l'obra de Ramon Gómez de la Serna. Aquesta obra, la coberta, també va ser realitzada per Juan Valleplanas. Juan Valleplanas és un collage en el qual a darrere hi ha una obra de Dalí i una altra obra de Picasso. Fa com un collage de les dues obres. L'editorial Poseidon va ser molt important, va publicar més d'un miler de títols, monografies d'art, tractats d'estètica, de teoria, de crítica d'art, en diverses col·leccions que eren contemporànies amb el temps. Una de les col·leccions més importants és la col·lecció Biblioteca d'Arte Argentina. Bé, perdó, Biblioteca Argentina d'Arte, aquí he posat una llista de, bueno, hi ha molts llibres d'artistes clàssics i d'artistes de creadors vius, etc. Torres García, Manuel Ángeles Ortiz, Del Peltre, que és una obra que va escriure el propi Merli. També hi havia altres col·leccions, com la col·lecció Aristarco, la col·lecció de los tratados, etc. Una de les obres interessants va ser la publicació d'un llibre de Pairó, 22 pintores, facetes de l'art argentino. Era un encàrrec que li va fer Merli a Pairó i d'alguna manera està una mica amb la mateixa línia que té els 33 pintors catalans. No? D'alguna manera, tot i que amb una altra clau estètica, no? Per difondre l'obra d'aquests artistes argentins del segle XX, però una mica anava amb la mateixa línia. Aquí tenim un planell de l'editorial Poseidon. Com us he explicat, Merli era molt amic d'Antonio Bonet Castellana i aleshores, quan a l'any 45 es va trobar que la seva editorial Poseidon s'havia quedat petita, aleshores va voler ampliar-la i li va encarregar a Bonet Castellana l'avantprojecte de l'editorial. No es veu molt bé el plano, però bueno, és la distribució dels espais, una planta baixa, un sòtan, un dipòsit de llibres, etc. Però bueno, l'interès és la connexió que hi ha entre Merli i Bonet Castellana. Tot
tot i que hem de dir que Bonet Castellana en aquell temps tenia molts encàrrecs en Punta de l'Este, estava urbanitzant la Gallarda, l'Uruguai, i llavors la feina de l'editorial, del projecte de l'editorial de Merli, li va passar a Carlos Coire, que era un altre arquitecte de Buenos Aires i el que va dur el projecte. Hem de dir que el gran llibre, perquè Merli va ser un gran admirador de Picasso, va ser un gran admirador de Picasso i un important estudiós de la seva obra. No? Aleshores, Merli, l'any 1942, va escriure la primera monografia de Picasso en llengua castellana, Picasso, l'artista i l'obra de Nuestro Tiempo. Sabem que prèviament doncs, ja a Barcelona havia escrit articles sobre Picasso, quan va arribar a Buenos Aires també va escriure sobre Picasso, però aquesta va ser la seva gran monografia. No? Que després la va ampliar i la va revisar en una segona edició de l'any 48 amb el mateix títol, però ja dins de l'editorial Poseidon. És una obra molt il·lustrada, hi ha 205 reproduccions en blanc i negre, 6 en color, de pintures, escultures, dibuixos, gravats de Picasso entre l'any 1895 i 1938. Hi ha una llarga bibliografia, la referència a tots els llibres il·lustrats de Picasso, de les seves exposicions, etc. Aquest llibre fins a l'any 40. Després l'edició aquesta del 48 ja l'amplia, ja inclou obres que no havia inclòs en la primera, com Le Chef d'Oeuvre Inconnu de Balzac, o també tota la sèrie de Picasso de Mugens o d'Antibes. Vull dir, la segona edició ja és molt més ampliada. No? Però hem de pensar que per Merli escriure el llibre sobre Picasso va ser un gran repte, perquè clar, era l'època de la Segona Guerra Mundial, amb unes circumstàncies gens fàcils per Merli, havia perdut la seva biblioteca, havia perdut tota la documentació i vull dir, va ser un moment molt difícil. Per tant, escriure el Picasso, el llibre sobre Picasso de Merli va ser per ell un gran desafiament, no? Era una obra que va tenir una gran repercussió en el món cultural hispanoamericà i en la premsa, sobretot de l'època bonaerense i sud-americana, no? Per exemple, va ser un referent, el Picasso de Merli, per exemple, per Barr, per al director del MoMA de Nova York, que en aquest moment va organitzar l'exposició dels 50 anys de l'obra de Picasso i justament en el catàleg de l'any 46 fa referència a l'obra de Merli. No? Hem de dir, podem dir que va ser un iniciador, no? Merli. També el més important d'aquesta obra és que Merli va ser el primer en abordar un estudi sobre l'obra de Picasso dins del context català. És a dir, va parlar sobre les influències que un Ramon Casas, que un Nonell o la pintura romànica havien tingut en l'obra del jove pintor. Vull dir, va ser dels primers que van parlar d'aquest tema, no? Quan llavors, en aquella època, els francesos solament veien en Picasso la impremta de l'art francès, no? És a dir, el més important és posava l'èmfasi en aquesta formació barcelonina i catalana de Picasso, a través de la qual i a partir de la qual Merli va arribar a ser el gran artista universal. Malauradament, la primera edició del 42 es va exhaurir i la segona, del 48, la censura no va permetre que arribés ni a Espanya. Vull dir, el llibre no va arribar doncs perquè hi havia, doncs, sortia, inseria el Guernica de Picasso i els gravats Sueño y Mentira de Franco, i aleshores doncs, la censura no va permetre que aquest llibre de Picasso arribés. No? Aprofito el centenari, doncs, el 50è centenari de la mort de Picasso doncs, per recuperar l'obra de Merli com el primer biògraf de Picasso en llengua castellana i com un gran compilador de la seva obra en aquells moments de grans dificultats. Una de les altres grans obres de Merli va ser la publicació de l'Universalismo Constructivo de Torres García. No? La gran obra teòrica de Torres García és un compendi d'un total de 150 conferències editades pel pintor des que va arribar a l'Uruguai l'any 34 fins al 1943. No? I molts dels textos ja s'havien gestat a les pàgines de la Veu de la Catalunya o de la publicitat. No? En aquesta obra es veu la impremta doncs, que la cultura catalana va tenint i que continua tenint en la vida de Torres García. El més interessant és el procés de creació d'aquesta obra perquè és que la va fer
mà amb Merli, vull dir, ells van treballar conjuntament en el procés de creació de l'obra, en les imatges que s'havien de posar, etc, etc. Vull dir, Merli va tenir molt, molt de pes, no podem dir que va poder portar endavant un vell somni de Torres García, que era publicar el seu gran llibre, l'Universalisme Constructiu. No? I llavors vull reivindicar també la figura de Merli com un personatge satèl·lic de l'univers Torres García, que potser fins ara no s'ha tingut la importància que tenia en la vida i l'obra de l'artista. Entre l'any 46 i 49 va ser director de la revista Cabalgata, que era una revista que també era un òrgan d'expressió dels exiliats espanyols a la capital argentina. El més interessant és que l'any 1948 va publicar un dels primers contes de Julio Cortázar, que es titulava Lejana, que va ser, està il·lustrat, com veiem aquí, per una figura, una noica, per Juan Valle Planas. Bé, durant la dècada dels anys 50 és una època de gran dinamisme a Buenos Aires, amb l'obertura de moltes galeries d'art, i aleshores Merli comença a tenir molta relació amb un galerista que va fundar la Galeria Bonino, que es deia, un napolità que es deia Alfredo Bonino. Alfredo Bonino va marxar a Buenos Aires, va muntar la Galeria Bonino i més endavant va tenir sucursals a Rio de Janeiro i a Nova York. Era un galerista que presentava opcions, posicions plàstiques molt diverses i molt oposades, però d'una gran qualitat. No? I aleshores Merli li va fer textos per diferents catàlegs d'exposicions de la Galeria Bonino. Va fer un text sobre Valle Planas, un altre sobre Del Petre, sobre Horacio Butler o sobre Centurión. He de dir que Juan Valle Planas era el dissenyador d'aquests catàlegs. L'any 1952, en la Galeria Bonino, es va celebrar una exposició sobre la pintora argentina Raquel Forné, que era molt amiga de Merli. No? Aleshores, tot seguit, Merli va publicar el seu llibre sobre Raquel Forner a l'editorial Poseidón, un llibre que va guanyar el Premi de la Càmera Argentina del Libro de l'any 1954. Merli va tenir un gran reconeixement i un gran prestigi a l'Argentina, va ser president de l'Associació Argentina de Crítics d'Art i també va formar part de l'Associació de Crítics d'Art amb seu a París. Podem dir que una mica un anàlisi, com he dit abans, de la seva activitat a l'Argentina com a orientador del gust i fomentava també el col·leccionisme artístic, es pot trobar una certa coincidència amb la gestió que va fer a Catalunya durant els anys anteriors a la guerra. Des del seu exili va viatjar arreu del món donant impuls a la causa catalana. No? En aquest cas va viatjar a Nova York l'any 1949 amb Joan Junyer, amb el pintor que eren molt amics, i també amb el poeta Agustí Bartra. Va ser assistent dels Jocs Florals de Nova York, de llengua catalana a Nova York del 1951, que justament Joan Junyer amb la seva dona, Dolors Canals, van ser els organitzadors. No? Hem de dir que els Jocs Florals, més enllà de contribuir a la projecció de la llengua i de la literatura catalana, era també un espai d'on explicar el fet català i denunciar el règim franquista, no? I un lloc també de trobada de totes aquestes comunitats culturals de l'exili. Merli també va viatjar l'any 61 a la Fira de Frankfurt i aquest viatge li va servir en contactar amb Josep Tarradellas, amb el qual s'escrivia. No? Aleshores van coincidir a París, i llavors Tarradellas estava a Saint-Martin-le-Beau, i llavors van coincidir a París. No? L'any 61 va a Frankfurt i aprofita el viatge per tornar a Barcelona. Ve amb la seva dona un estiu a Barcelona, després torna l'any 68 i a partir d'aleshores ve alguna vegada més fins a l'any 71.
L'any 73, l'editorial Poseidón tanca les seves portes a Buenos Aires, Berli ven tota la seva propietat i es trasllada a viure a Barcelona. I treballarà com a gerent de l'editorial Edassa. L'any 76 crea Edassa a Barcelona i es dedica sobretot a publicar llibres d'arquitectura. Bruno Cebi, Saber ver l'arquitectura, Le Corbusier o Frank Lloyd Wright, El futuro de l'arquitectura. I en aquest moment, a l'any 76, també se li encarrega uns textos pel centenari del Centre Excursionista de Catalunya. També el fan comissari de l'exposició Rebull, que se celebra a la Virreina, i també col·labora amb un text amb el llibre Homenatge de Catalunya a Picasso. També se li reconeix com a soci d'honor de l'ACA l'any 1891 i el 1982 se li concedeix la Creu de Sant Jordi. Joan Merli va morir a Barcelona l'11 de novembre del 1995 a l'edat de 94 anys. Per concloure, el que voldria dir és que Joan Merli va treballar en pro de la difusió i la promoció de l'art modern català, que eren els pintors i els escultors que treballaven, que eren de la seva època i que a través dels seus projectes de revistes, monografies d'art i exposicions i també per mitjà de la seva organització artística. No? D'alguna manera, Merli va voler orientar el gust estètic del públic i va consagrar una sèrie de valors artístics i va contribuir doncs, també al seu col·leccionisme. També Merli adoptà un posicionament polític molt compromès, catalanista i d'esquerres, que durant sobretot l'època dels anys de la República el van portar a posar l'art al servei de la política. Un altre tema interessant és valorar l'importància de les imatges en les publicacions de Merli, el valor que va donar a la fotografia com a manera de difondre l'art i també el que he dit abans, la incidència que aquest criteri estètic en favor de l'art modern va tenir a la formació d'una cultura visual, primer a Catalunya i després a Buenos Aires. No? Merli, podem dir, per concloure, doncs, que va ser un català amb vocació universal i que va defensar doncs, aquests valors de Catalunya i de l'art català doncs, a través de les seves projectes editorials i de les seves publicacions doncs, més enllà de les nostres fronteres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Una conferència molt interessant. Algú té alguna pregunta per poder-li fer o comentar algun apunt que hagi trobat durant la conferència? Sí, el que passa que és difícil fer el seguiment del que saps, perquè quan va morir doncs les filles ho van vendre tot i aleshores sí que col·leccionava, sé que va tenir Miquel Villà, sé que va tenir una sèrie d'obres d'aquests artistes, el que passa que fer el seguiment de les obres és difícil, saps? Perquè tot va anar a parar al mercat de l'art i es va doncs, com... Saps? Hi ha peces aquestes de Rebull, algunes que sí que les tinc localitzades i ho sé que eren d'ell per correspondència o per catàlegs perquè tinc la informació directa, però bueno, d'altres obres jo sé que la filla Merli que vivia a Barcelona doncs, quan el pare va morir doncs, va vendre moltes coses, no? Sí, clar. Pot anar fent el seguiment però no és fàcil, en el meu cas no ha estat fàcil. Saps? Sí. Sí, l'organització Joan Merli, sí. Ah, ja. Sí. Hem parlat alguna vegada, sí. Sí, les he vist a les peces del Granyer, jo no ho he vist mai, no. Però les peces de Rebull, l'escultura, ell què feien? Eren sèries limitades de 6 escultures de terracota, perquè era un material barat, vull dir, bé de preu. No? Aleshores, ell feia un motllo i a partir d'aquí feia 6 escultures. I aleshores, a l'organització Joan Merli, les exposicions Tria que feia, doncs estaven exposades i la gent les adquiria. No? I aleshores, moltes de les peces Rebull-Merli
La figureta, a baix, a la base, exactament, hi ha un estampat que diu Merli, perquè, clar, d'alguna manera el marxant volia controlar doncs, la producció o el que fos. No? Llavors està estampillat Merli i llavors la peça, amb un lateral, depèn de la figura, està signat Rebull. No totes tenen Merli estampat, però moltes sí. I moltes també estan numerades, però si és una sèrie de l'1 al 6, doncs aquesta és la 2, aquesta és la 5, aquesta és la 4. Però en el cas del Granyer, jo sé que formava part de l'organització perquè havia muntat exposicions en les quals hi havia obra de Granyer, però jo no he trobat cap obra del Granyer que estigués al segell Merli. No. Però què vols dir? El concepte de que de l'organització Joan Merli... Clar, els evolucionistes són anteriors. Clar, el que sí que amb els evolucionistes, ell a l'any 17, clar, és un jove molt inquiet. I ell, imagina, coneix a Rebull, l'encanta, i es reuneix a la Forja, i parla amb aquell i amb l'altre. I jo crec que és més tema de... Ja, jo crec que no. Jo crec que una cosa... Sí, una cosa és com a grup... Sí, com a grup artístic bueno, que es reunia i feia les seves exposicions i tal, i el de Merli, de l'organització Jean Merli, és un projecte que passa. Als anys 30 hi ha una gran crisi en el món de l'art i no es ven. Vull dir, el Kahnweiler, per exemple, el marxant Kahnweiler, que va fer l'exposició al Picasso, també feia subscripció artística. Als anys 30 també ho va fer, el que passa que sí, com el Merli era com molt... molt ben organitzat, amb uns estatuts, jo he trobat les fitxes, vull dir, cada persona subscriptora hauries d'omplir la teva fitxa amb el teu número, havia tot molt, molt, amb les teves quotes. Kahnweiler, a l'època de crisi, que era el marxant del Manolo Huguet, he trobat cartes amb el Manolo Huguet que li diu a l'any 30, Manolo, no et venc res, vull dir, perquè no hi ha un duro, aquí els col·leccionistes a París no hi ha diners, no? I ell, jo sé que també va fer aquesta subscripció, que avui en dia també hi ha galeries que ho fan, no? Però la subscripció i el funcionament del Kahnweiler era molt petit, era molt lligat a amistats. Saps? Vull dir, es va trobar en un moment de crisi, va dir, hem de vendre, va, posem diners, si tu cada mes poses tant, farem Guardiola i podràs comprar una peça. Però Merli ho va portar com més professional. Saps? El que passa que, evidentment, va començar a l'any 30 i el 30, van ser 4 anys. Vull dir, va ser molt curt, que passa bé la guerra, i la guerra ho trenca tot. Saps? I va fer 9 exposicions, vull dir que el tema Merli, organització artística, és curt, és intens. Jo crec que el Merli era un creador d'iniciatives intenses però curtes, perquè a més un personatge amb molta visió, era un visionari, en contactes amb la gent més important, saps? I a més molt inquiet, correspondència amb aquest, amb l'altre, escolta, col·labora aquí, col·labora... Era un no parar, era un... I jo crec que va passar això, es va trobar que havia crisi i va voler dir, bueno, doncs... Clar, sí, i a més era a nivell econòmicament accessible, vull dir que trobo que aquest valor d'aquesta dimensió més social de l'art, vull dir, d'un marxant que hi hagi aquest grup de gent, que tampoc no era ningú milionari, era gent mitjana, intel·lectual, tota la gent que forma part, el doctor Tal, el doctor Pasqual, no eren qualsevol, amb una ideologia catalanista, moderna, bueno, era un tipus de personal molt determinat, però ell va considerar, monto aquesta organització artística en la qual, posant diners mensualment, poden adquirir obra i també ajudo els artistes. D'aquesta manera els asseguro unes vendes. No? Vull dir, jo trobo que com a sistema, algun artista, un dia en una xerrada un artista em va dir, ostres, hi haguessin més Merlis ara, no? Ja sé. Entens, no? Bueno... Sí, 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 que d'alguna manera, veritat, sí, sí, una mica més tard, el 30 i què és, 30, sí, sí, per això que ella era com, sí, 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 clar, és a dir, a l'artista directe, exacte, que amb la seva obra la gent li comprava. En canvi, aquí el... Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, clar, és un sistema...
molt curiosa a la vegada, saps? Perquè després a vegades que hi havien sortejos i aleshores a vegades tocava una cosa que tu no estaves d'acord. I aleshores jo he trobat el Pau Casals correspondència en la qual fan canvis i et diuen a mi m'ha tocat un rebull, és que és una mica, saps? M'ha tocat un rebull, ui, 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 te'l canvio per tal. Que ho veiem, és que ho veiem, eh? Passa que, bueno, jo, aquí a darrere també hi ha una estètica, un interès, pels arts, és tot... No? I també treballen per l'art però com un projecte també de país. Bueno, jo crec que hi ha més coses, no solament és art, també hi ha més coses al darrere de tots ells. No? Era un perfil de comprador i de subscriptor molt determinat, molt i s'ajudaven. Jo crec que és una manera de fer país, ja sé que a nivell artístic, però políticament també es lligaven molt les idees, no? I aleshores tot va, és tot una mica... un cercle, no? Però clar, ve la guerra i clar, tot esclata i tot es trenca, llavors clar. El que passa que quan ell se'n va a l'Argentina, d'alguna manera, amb aquestes publicacions, segueix. El llibre aquest, Facetas de l'arte argentino, que d'alguna manera ja no és la clau, la clau estètica, és una altra, perquè ja no són els pintors d'aquí i d'Armur, però els pintors argentins, i d'alguna manera funciona també orientant el gust artístic amb la pintura argentina. Vull dir, jo crec que traslada la seva manera de fer allà, jo crec que sí, la meva perspectiva. Molt bé. Molt bé, doncs concloem l'acte. Moltes gràcies per la vostra assistència. Esperem que us hagi agradat i benvinguts sempre.